I, senyores i senyors, pareix que avui eixir el sol. Això és una bendició. Sant Pere, que m'ha fet un milagre avui, en este matí de Madalena. Bé, doncs ja estem tots preparats. Doncs, senyores, senyors, anem a caminar tots junts i en Sant Roc de la Donació farem una paraeta, farem allí un xicotet acte i després continuarem tots junts fins la... Transcorre Romer per honrar la Magdalena, cinteta de blau mariner. A l'ermiteta hortolana ens reben Miquel i Robert, acollidora paraula alleugera el camí pres. Sant Pere, Verge del Carme, Mare de Déu de Lledó, sublim dolcesa m'impeltem a Sant Roc de la Donació.